Sant Cugat Societat. Carrefour ha llançat una nova targeta gratuïta dirigida a joves entre 18 i 30 anys, que oferirà descomptes equivalents a l'IVA en productes frescos, rebaixes en les tarifes de telefonia mòbil de la cadena i en viatges, així com promocions especials per a productes específics, com aparells tecnològics o noves col·leccions de moda. Aquesta iniciativa se suma als plans d'ajuda que ja existeixen dirigits a les persones grans i les famílies nombroses, com són la targeta Més 65 i la targeta Superfamília, de les que, segons Carrefour, ja se'n beneficien 1.800.000 espanyols cada any. Ara, més de 6 milions de joves de tot Espanya i gairebé 1 milió de Catalunya podrien fer ús d'aquesta nova targeta, segons va assegurar el director coordinador de Carrefour Barcelona, Albert Planas, que va estar present a la roda de premsa de presentació celebrada a Terrassa. Planas també va assegurar que l'ús d'aquesta nova targeta podria suposar un estalvi anual de prop de 230 euros. Carrefour estudia ara noves iniciatives que podria posar en marxa en un futur per ajudar a altres col·lectius, com les persones que es troben en situació de desocupació o els immigrants.